La tempesta. La tempesta ho va escriure l'Arturo Padilla. És un dels llibres catalans que més m'ha agradat. Arturo Padilla va néixer l'any 1989 d'agost. És un escriptor català de literatura juvenil en català i en castellà. L'any 206 va guanyar el primer premi Jordi Sierra i Fabra per les joves amb 16 anys i es va donar a conèixer amb la seva primera novel·la, El poder d'una decisió. Ella era na Nara. És una noia de 15 anys que se sent administrada per tothom a l'institut. La pluja la paralitza i assetja imatge d'una terrible experiència que va viure de petita. Es veu damunt d'un arbre enmig d'una riuada. Sent els crits de la gent al del seu voltant. Percep les forces del seu pare per arribar fins a ella. Amb aquestes vivències li deixa una profunda empremta emocional que té les seves repercussions.